llac, l'Àngelo. I amb tots vosaltres, el vostre presentador preferit, Jim Jimis. Quina hora és? L'hora de la diversió en família! Exacte, ja torna a ser aquí el concurs preferit de tota la família i volem que tu siguis el nostre pròxim concursant. Tu i un familiar teu podeu guanyar un viatge a Hawaii. M'he de presentar aquest concurs. Diversió en família. Diversió en família és un concurs fantàstic on dos membres d'una família han de demostrar que es coneixen i poden jugar en equip, tot per una bona causa. Avui us demostraré com es guanya a diversió en família. Primer pas, escollir el millor company. Trieu el familiar que us conegui més bé. Hàbits, hobbies, programes preferits i tot això. Surt del mig, Andrew. Andrew? Em dic Àngelo. Si tu dius. Què? Sóc el teu germà. Segon pas, assegurar-se que el vostre company no sigui... Bam, bam, bam! Bum, bum, bum! Ell! Descarto la mare perquè sempre està molt ocupada. A la teva habitació. Cosa que em deixa amb només una opció. Au! El meu pare estimat. Aquest paio sap tot de mi. Em coneix des de sempre i sempre està disposat a tot. Ai, mareta, que lluny que és el terra! Ei, pare, vols participar en un concurs? No. Què? És broma! I és clar que avui tornarem a fer un equip, tu i jo! Sí! Això es mereix la nostra celebració especial. 1, 2, 3 i... Au! L'haurem d'assajar més. Tenir un bon equip no serveix de res si no entrem al concurs. A la televisió, com a la vida, sempre és bona idea dir-li a la gent exactament el que vol sentir. Els presentadors busquen concursants que puguin explicar històries esbojarrades. Molt bé, nano, tens 30 segons. Què ens pots dir? Doncs que una vegada el meu pare i jo vam fer la volta al món en un globus aerostàtic. 2 voltes. Tota la volta sencera a la Terra, sí. 2 vegades. Sí, Déu-n'hi-do. I llavors va i... el globus ens va punxar. I ara ve el més fort. Saps què va parar la caiguda? Que vam aterrar al damunt d'un... rinoceront. Oi que és casualitat? És una història molt bona. Felicitats! Àngelo, participaràs al concurs. Ara toca el pas número 3. Assegurar-se un rival penós. Ja sé contra qui ens agradaria competir. En Maneti i el sonat del seu germanet Cooper. També han fet la volta al món en globus? Eren polissons al nostre globus. Ja som a casa. I ara sabrem contra quin equip competirà l'equip de l'Àngelo. Són en Maneti i el seu germà Cooper. Oi que sembla increïble? Els nostres 4 concursants han fet la volta al món en un globus aerostàtic. 2 cops. I a més en roba interior. Què dius? Tu segueix-me la veta i vam muntar dalt d'un rinoceront. Vaig muntar en un rinoceront en calçotets? Segueix-li la veta, que això agrada. Que s'empatolla, que... I ara juguem a... Diversió en família! A la primera ronda farem una pregunta personal a cada concursant sobre el seu company d'equip que està en una cabina insonoritzada. Ara veurem fins a quin punt coneixeu la vostra família. Prou de xerramer que hi juguem. Preparat? No, acabo de demanar l'esmorzar. Esclar que estic preparat. Doncs primera pregunta, quin és el menjar preferit del vostre company? Aviam, al meu pare li encanta menjar un bon entrepà de fetge amb ceba. Sona força fastigós. És que ho és. Molt bé, ara engegarem el so. Pare, em sents? Digue'm, doncs, quin és el teu menjar preferit? Bé, doncs m'encanta menjar-me un entrepà de fetge amb ceba els diumenges. Correcte! Oh, sí! Em pensava que no ho sabia ningú. Sí que ho sabem. Cooper, digue'ns, sisplau, quin és el menjar preferit del teu germà? És fàcil, un cupcake somni suprem de la Cathy recobert de caramel. Engegarem el so de la cabina. Aviam, Maneti, digues, quin és el teu menjar preferit? Els bretzels. Oh, ho sento, però no és correcte. Bretzels i el somni suprem de la Cathy, què? Sí, tens raó. Ja te'l donaré jo, el bretzel. Passem a la segona pregunta. Àngelo, quin és el color preferit del teu pare? Blau. Blau. Sí! Negre. Beix. Beix. Mascota? Gos. Gos. Gat. Un tauró. M'estàs matant! No us enganyaré pas. No eren gens bons. Calçotets? Boxers. Boxers. Uns slits. No me'n poso. Ah! Estava
segur que en Manet i en Cooper serien dolentíssims i ho eren. Els estàvem escombrant. El meu pla era perfecte. Fins que va deixar de ser-ho. Aquesta és l'alarma dels patates de diversió en família, que vol dir que un equip ha fallat totes les respostes. Ui, som nosaltres. I això vol dir que queden desqualificats per demostrar una incompetència total i absoluta. I això és dolent? Gràcies per jugar i no us descuideu els premis de consolació. Encara rai si tenim un premi. Podreu gaudir de cera de cotxe per tota la vida i d'una pedra. Per nosaltres. Fixa't quina pedra, és flipant. L'hem guanyat. Un somni fet realitat. Ho hem aconseguit, sí! No us n'aneu, que ens espera la segona ronda amb competidors competents. Tornem de seguida després dels anuncis. Un moment, nous competidors? Cera de cotxe! Qui té cera de cotxe? Nosaltres en tenim! Per què serveix? No ho sabem! Cera de cotxe! Cera de cotxe! Ens encanta la cera de cotxe! Cera de cotxe. Innovadora, elegant, inservible, reservada, dura però bonica. Una pedra. Compra-la avui mateix. Benvinguts de nou a Diversió en Família. I ara saludem els nous rivals de l'equip de l'Àngelo, la Tracy i el seu oncle Foot. Què? Bon dia, Angelo. Com has entrat tu al concurs? Els he dit que havia fet el cim de l'Everest 2 vegades. La Tracy? De debò? No vols jugar contra la Tracy? No, no vull estar al mateix planeta que la Tracy. No pateixis, Angelo, que ens ho passarem bé. Hola, senyor Foot. Què li sembla si deixem davant de les nostres diferències i procurem que això sigui una experiència competitiva positiva pels nanos on prevalguin l'esportivitat i el joc net? Us esclafarem com si fóssiu escarbats. Oh, no? Ei, que no hi he estat mai a Hawaii. Ni jo tampoc. Que comenci el joc! Molt bé, famílies. Ara veurem si sabeu treballar en equip. Començarem amb un contra un amistós de bàsquet. Però no un simple un contra un. Haureu de jugar l'un damunt de l'altre. D'acord? Quan digui endavant, cada equip haurà de mirar d'encistellar tantes pilotes com pugui fins que s'acabi el temps. Llestos, endavant! Sí, sí! Sí, sí, sí! Hawaii, ves que vinc? Aquesta porqueria d'aquí. Ei, sí que va forta! Ens hi hem d'acostar més. Oh! En tota la cara. No! Fixa-t'hi bé. Et fums. No xiules falta? Au, va, Jim, si m'ha fumut garrotada. A mi no m'ha semblat falta. I estic d'acord, a mi m'ha semblat bona. Seguiu, que ens encanta! Atenció! Tens rodet. I ja tenim un guanyador! Surt a Hawaii! Veurem si l'Àngelo i el seu pare es podran recuperar d'aquest fracàs absolut a la pista de bàsquet. Ei, si han fet No trampes! marxeu, tornem de seguida. M'ha ficat el dit a l'ull. No, vinga, si han jugat molt brut. No, amics meus, això ha sigut televisió de la bona. Al públic li ha encantat. I què me'n dius de les regles? L'única regla és que no hi ha regles. El que importa és que el públic ho vulgui mirar. Què? Qualsevol competició formal ha de tenir regles. Sí! Au, deixa't estar de regles. Això és la tele. Hola, amics, ja tornem a ser aquí. Ha arribat l'hora del repte final. Aquest és un joc que anomenem Atrapa l'esponja. Molt bé. Vosaltres dos haureu de disparar les esponges en l'aire i vosaltres n'haureu d'atrapar tantes com pugueu amb la galleda. Esteu tots preparats? Sí, preparat per fer televisió de la bona. Molt bé, els hi donarem el que volen. Ara t'escolto. Dispareu les esponges! Som-hi! Ja la tinc! Vinga! Som-hi! Tu pots, Ui, Alba! fora! Aquesta l'he atrapat! Que compte meva! Sí, un altre. Voleu guerra, eh? Preparats? Apunteu? Foc! Au, va, entoma-la! Ei! Està mullada! Afanya't, som-hi! Què li passa a aquest trasto? Oh! Joc estúpid! Ei! I sona el timbre que indica que s'ha acabat l'última ronda. Tenim un guanyador. La segona ronda és per l'equip de l'Àngelo. Visca! Hem guanyat! Hem guanyat! Au, no em feu trampes. riure. Això no Han s'hi fet val. trampes, no és just, això. Au, va, som-hi bé. Sí? Genial! Un moment.
Si ells han guanyat el primer joc i nosaltres hem guanyat el segon, qui és el guanyador? Doncs tots dos, és un empat. Hem tots a Hawaii! Llavors, hem guanyat 4 viatges a Hawaii? Un viatge. Espera, només hi ha un viatge gratuït? I heu d'anar tots 4 junts. Mateix vol, mateixa habitació, i heu de fer tots els àpats plegats. Són unes grans vacances en família. Espera, què? Surf a Hawaii. Tots 4 junts, a la mateixa habitació? Aloha! Angelo! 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 Per tots els pèls que tinc al nas. Això és una sèrie de dibuixos?